Hola, benvinguts a aquesta nova sessió de Power BI. En aquesta sessió el que farem serà corregir els exercicis que ens van plantejar a la 5a sessió, ara els tornaré a mostrar, i a més intentarem visualitzar el tema de dades gràfics, o sigui, lligarem les visualitzacions de dades amb les visualitzacions de gràfics que ens permet fer el Power BI. Bé, d'entrada anem a recordar què és el que ens demanaven en la sessió anterior, una miqueta ara us ho poso a la pantalla i ja ho he treballat. Llavors, el que ens demanaven era que realitzéssim els següents exercicis. Per un costat ens demanaven que féssim aquest exercici on teníem una taula, una sèrie de targetes, unes imatges, uns afinadors. Després ens demanaven un segon exercici també amb taules, amb alguna matriu, aquí algun afinador en format mosaico, amb un mapa, en aquest cas també, i l'exercici 3, que seria una matriu la més complexa que veurem en aquest curs. Tot això, sí, tenim també per corregir un altre exercici que segurament deixaré per la propera sessió, perquè vull introduir-me ja en el món dels gràfics. Una miqueta que he preparat un informe que és el que vull començar a explicar en la sessió d'avui. Per tant, d'intentar acabar quasi amb les visualitzacions. Però anem per parts. Anem a corregir primer els exercicis que vàrem fer. Per fer això el que farem serà obrirem el nostre PBIX, el que vam fer servir a l'última sessió. Recordem que per obrir un PBIX no ens cal res més que, en aquest cas, tenim diverses maneres de fer-ho. Ho farem directament obrint el fitxer PBIX que teniu ubicat dins la nostra carpeta, allà on no l'heu guardat. Important, alerta amb els direccionaments. Jo aquí tinc AdventureWorks i el que faré serà obrir el fitxer que vaig fer servir a la sessió 5. Ara se m'està obrint, ara l'obrirem, he fet un doble clic sobre el fitxer, estic obrint el fitxer PBIX. Recordem que podem obrir el Power BI i a partir d'aquí anar a buscar el fitxer o bé fer doble clic i el sistema ja sap que l'extensió PBIX la té associada a l'aplicatiu de Power BI. Se m'està obrint una altra de les pantalles que tinc, ara ho veureu, a veure, encara no us ho puc portar cap aquí fins que no acabi d'actualitzar tot el model, se m'està actualitzant. I ara en breu us mostraré que ja coneixem, el model que vam fer d'aquí classe amb alguna de les sessions d'AdventureWorks. A veure, estic a punt d'acabar, aquí ho tenim, fantàstic, i ara aquí està. Vale. Us ho porto cap aquí, cap a la pantalla que estic gravant aquesta formació. Un segon de no res, està a punt de finalitzar. A veure, aquí ho tenim. Aquí ho tenim, sí, la porto cap aquí. Aquí tenim el PBIX que vam fer servir per l'última sessió, per la sessió 5, si recordeu, i el que vaig a fer, en aquest cas, anem a recordar molt ràpidament. Van fer la connexió de dades d'AdventureWorks, van crear el model, i una mica el nostre model tenia una estrella únicament que eren les ventes, on teníem una sèrie de dimensions, els clients, les entitats, els productes, i en aquest cas teníem una taula calendari. Doncs bé, vaig a fer exercicis que ens han mostrat a l'inici d'aquest vídeo i els vaig a reproduir. Aniré bastant rapidet i intentaré fer èmfasis en aquells apartats que poden ser més complicats i que d'alguna manera ens poden portar algun entrebanc. Bé, vaig a crear una pàgina en blanc, llavors en aquest cas el que vaig a fer és directament, vaig a copiar un logo, aquest logo per exemple faig el mateix que he fet en els exercicis, el podíeu trobar directament a la xarxa, o sigui us vaig comentar que feien servir AdventureWorks per tal de que d'alguna manera fos fàcil de fer servir aquest aplicatiu. ChatGPT el coneix, Copilot el coneix, i si anéssim al Google i poséssim AdventureWorks sortirien diversos logos d'AdventureWorks. En aquest cas faig servir el que teníeu en l'exercici, he fet un copiar i pegar, amb això també fem referència que podem copiar i enganxar entre diversos BIs i en aquest cas i més imatges, si fossin objectes de visualització, si són del mateix model, no hi ha cap tipus de problema. Bé, el primer que teníem era el número de productes, doncs vaig a fer una targeta que em doni un número de productes, per fer això em vaig a dades, anirem a la taula de productes i directament agafaré el producte PK, l'arrossego fins al nostre informe, en aquest cas ens fa la taula, li direm que no, que el volem, ho faré des d'aquí com a targeta, en aquest cas clico targeta, em dona els 397, me'l poso mínimament bé, vaig a canviar en aquest cas el recompte del producte PK, em vaig en aquest cas a el que és l'apartat de compilació i li posarem el que ens posava amb un doble clic, canvio el nom que em posava num productes, num.productes. Perfecte, aquí ho posava en mayúscules, anem a fer-ho bé, si cas, no ens costa res, doble clic, traiem això, num.productes. Aquí ho tenim, productes, perfecte. Doncs aquí ja tenim un número de productes, llavors en aquest cas ja vaig a aprofitar i ho vaig a posar mínimament bé perquè ja ho faré servir la lletra avui una mica més petita, aprofito i a la part d'informes ho faré tot junt directament, valor de la crida no el vull endint, ho posaré amb calibrí i en aquest cas el posaré a 30, que més o menys jo crec que ja estarà bé, sí, ja m'està bé.
I vaig aprofitar a fer aquest objecte. Era de color amb un fons de color blau, aprofito directament i dic, on te tinc aquí tinc mida i estil, estil, si veig per aquí algú que faci referència vora visual, en aquest cas he vist que té vora visual, el marco, ja tinc la vora visual que està aquí amb negreta, perfecte. Llavors veia que també que més tenim, ombra, no teníem ombres, teníem vora visual per aquí, fons, aquí el tinc, blanc no. Avui amb color blau, faré servir aquest blau, perfecte, i la lletra la tinc en blanc, en aquest cas, Per tant, si el valor el tinc en blanc, la lletra, vaig tancant coses, fixeu-vos que és important obrir i tancar, llavors el valor de la crida el volem en color blanc. Fantàstic, ja tinc número de productes 697 i número de productes, en aquest cas que fa referència a l'etiqueta, li posem el color negre, no és ben bé negre, ara ressalta. Bé, ja el tinc en color negre, ja m'agrada. Sí? Si algú té al costat de la imatge, dirà, David, la imatge posa 125, d'acord, però perquè està filtrada per bicicletes. De moment encara tenim el total de productes que sabem que està bé perquè ens vam apuntar en un paper, 397. Bé, ara vaig a fer un afinador. En aquest cas, l'afinador que tenim és de categories, per tant, directament selecciono categories, arrossego cap a la nostra pàgina, m'espero, li vaig a dir que en aquest cas vull que sigui un afinador, el de l'embut, cliquem a l'afinador, i en aquest cas sí que ens deien que era de selecció única. Bé, anem a fer cosetes. D'entrada tenim un títol, activo el títol i vaig posar com a títol a categories. Estic mirant el que veig, categories, aquí ho tenim, perfecte, a més veig que és un color, fons de color negre, per tant el fons el tenim negre i la lletra blanca, per tant lletra blanca. Perfecte, després aquí veig que categoria ho tenim amb color blau, vaig a fer-ho bé, en aquest cas no s'aprecia però vaig a posar categoria, per no posar una cosa en anglès, altra en català, castellà, tutti frutti, categoria, aquí ho tenim, perfecte, i ho volem en color blau la columna. Ara com podem fer per, en aquest cas, la capçalera de l'afinador, la poso també en calibrí, que quedi tot ben maco, perfecte, ja m'agrada, en aquest cas a 10 en tinc suficient, després canviarem alguna cosa, i li aplicarem, en aquest cas, un color de la lletra negra, està bé, i el que volem és que puguem aplicar un fons, aquí ho tenim de color blau, agafo el mateix blau si cas, aquí el tenim, de color blau, i la lletra amb color negre, també, que quedi maco. Bé, quasi ho tenim, estem a punt de tenir-ho. En aquest cas el que me'n dono compte és que els valors, vinc cap aquí, ara configuració de l'afinador, selecció única. Aquí ho tenim, selecció única, ara ja tinc la selecció única, ja m'agrada, en falta la vora, en aquest cas hem vist que tenim una vora, ho hem vist abans, en l'exemple anterior, a mida i estil, vora visual, aquí ho tenim, fantàstic. Per tant, aquí ja tenim el nostre objecte i l'únic que veig aquí és que la lletra està en color blanc, sí? La lletra la tenim en color blanc, per tant ens anem al títol, tanco, a la capçalera de l'afinador categoria, veig que ho tenim en color blanc, perfecte, ara sí, i tot i així m'ha quedat molt petit, no sé per què ho veu tan petit, anem a augmentar-ho a 12, que quedi més maco. Així m'agrada molt més. Bé, ja tenim categories, sí, i ara a sota tinc subcategories. Bé, en aquest cas a més tenim marcat bicicleta, ara automàticament va aparèixer el 125, recordem que els objectes tenen una interacció entre ells dins de la mateixa pàgina. Bé, doncs agafo aquest objecte i no ho vaig a complicar, Ctrl-C, Ctrl-V, no ens ho compliquem, el poso a sota i ara el que sí que faré serà dir-li, escolta, en vez de categoria vull que em posis la subcategoria, ho faig amb aquest mètode, tanquem aquí, canviem el nom, subcategoria, subcategories, perfecte, aquí ho tenim, i ara l'únic que em quedaria és dir-li, escolta'm, això no ha de ser selecció única, vaig tancant coses, sempre fixeu que intento obrir i tancar, selecció única no, i automàticament em queden, desactivo, amb el que seria amb el quadradet. I si mireu l'imatge veureu que hi ha un cerca. El cerca ve pels 3 punts suspensius i és el camp de búsqueda. Cerca, aquí el tenim, camp de cerca. Bé, ara sí que jo crec que si fa no fa és molt semblant a la imatge que tenim, que ens han donat. A la part superior veiem que posa exercici 1, doncs vaig a fer-ho, en aquest cas és un quadre de text, sí, simplement és un quadre de text com faríem en un cas d'un document de Word, per tant posarem aquí exercici 1, exercici 1. Bé, aquí la lletra també la farem en calibrí, i sempre intentaré fer servir la calibrí, en aquest cas una mica més gran, la posarem a 12, la volem amb color blanc, primer intentarem canviar el fons, aquí tenim mida i estil, fixeu-vos que les propietats sempre estan al mateix joc, el fons, aquí tenim vora visual, tenim una vora visual, l'activem en color negre, i després tenim un fons, que me l'he saltat, el tenim aquí, on li diem que serà també de color blau, el mateix blau que hem fet servir abans. I ara ens quedaria que la lletra, en aquest cas encara la farem una mica més gran,
la veig massa petita, la posarem a 18, vale, amb color blanc, el color de la lletra, color blanc, i a més alineada a la dreta. Vale, ara ja m'agrada molt més, ja tenim l'objecte creat, aquí el tenim, me'l pujo una miqueta, el pujo, aquí era el punyeta, a veure si l'agafo, ara no seré capaç de moure. Aquí el tenim, el pujo una miqueta i el centro respecte al meu logo. Vale, ja m'està, ja perfecte. Ara tinc una imatge d'un nedador, en aquest cas veig que per insertar aquesta imatge, jo ja la tinc, per tant intentaré trobar-la, me'n vaig insereix, imatge, llavors en aquest cas, ara si m'apareixerà en pantalla alguna carpeta que tingui imatges, justament aquí en tinc una, tot d'imatges, i miraré si en tinc alguna, aquesta la faig servir a vegades per la home, en alguns cursos, per tant vaig mirant, a veure què tinc per aquí, si la tinc per aquí, home, a veure, aquí, no, l'he saltada, o no la tinc com a home, i a veure, no, veig que no la veig ara aquesta imatge, a veure si la tinc per aquí, on la tinc aquesta imatge, teòricament hauria de tindre aquesta carpeta, que és la que faig servir pels cursos, però potser no la tindrem. Ara, aquí està, mira, triatló, està com a triatló. Bé, és aquesta d'aquí, triatló JPG, la selecciono, obrir, automàticament m'insertarà l'imatge, a veure si ens ho fa, està treballant, aquí la tenim, i ara dono un espai a l'imatge, però fixeu-vos que la nostra imatge està molt més gran. Bé, anem a mirar en quin format està aquesta imatge, estil de la imatge, el tenim amb ajusta, fixeu-vos que tenim ajusta, en plena, en aquest cas, que és justament la que tenim, o bé el stretch, aquí ho tenim que estira l'imatge, sí? Llavors ens quedem, en el nostre cas, en plena. I si som una mica puristes, el puc baixar una miqueta més. Bé, ja m'agrada, ja va agafant forma això, tiro cap amunt, sí? Una mica per fer-ho maco. Bé, així ens m'encanta, ja m'agrada. Ara veig que tenim una matriu, en aquest cas, on tenim color, el tant per cent, i tenim el número també de, o sigui, color, categoria, amb un tant per cent, fem-ho ràpidament, ho havíem fet també aquí a classe, ens servirà per fer l'exercici 3 i en aquest cas la faré. Per tant, ràpidament anem a seleccionar categories, ho faig des d'aquí, selecciono categories, arrosseguem categories, aquí ho tenim, únicament sortirà bicicletes, volem que sigui una matriu, ho faré en aquest cas des de la part superior, matriu, ara automàticament apareix columnes i m'apareix valor. Llavors, en aquest cas, agafem columnes, color, com a color, aquí ho tenim, per fantàstic, i ara volem el número, per tant, en aquest cas, producte PK, i valor li diem que ens faci un recompte. Bé, tornem a fer la mateixa operació, una altra vegada producte PK, però aquesta segona vegada li direm que el recompte faci botó a la dreta, mostrar el valor com percentatge. M'és igual quin percentatge agafem, perquè tots seran iguals, fila, columna, en aquest cas, bueno, no, tots iguals no mentida. Hem d'agafar el general o el de fila. Agafo el general i canvio noms. En aquest cas, a la imatge veiem tant per cent, i en aquí veiem, en aquest cas, num. He fet doble clic, m'espero que m'acabi, aquí ho tenim, doble clic i li posem num. Tal com està posat, en aquest cas, num. Perfecte, ja tenim. En aquest cas, aquí tenim la nostra matriu, si us hi fixeu, és quasi idèntica, l'únic que no hi ha són totals. En aquest cas no hi ha totals perquè la dada es repeteix, com que tenim un segmentador de selecció única, repeteix la dada. Per tant, el que hem de dir és que tenim subtotals de columna, subtotals de fila. Ara traiem el de columna, era al final, en aquest cas incorrecte, havíem de treure els subtotals de fila. Aquí ho tenim, ara sí. Vale. Ja m'agrada, i ara directament agafaré aquest objecte, si tenim sort i ens copia alguna propietat, ens estalviem fer alguna cosa, ens hem estalviat simplement afegir el títol. En aquest cas, justament no hi havia títol, anem a aplicar que les columnes estan en blau, simplement és encapçalaments de columna, a capçaleres de columna, li diem que ens posi el text en color blanc i el color de fons amb el nostre color blau. En aquest cas ja ho tenim, sí, aquí ho tenim, més o menys jo diria que està correcte. Bé, ja tenim aquí, perfecte, puc pujar una mica a mida que faig la imatge, perfecte, ja tenim la nostra matriu. Ara aquí tenim una bici, bé, la podeu buscar per internet, per la xarxa, i en aquest cas el que faré serà inserir imatge, i segurament en algun moment he vist alguna bicicleta, mira, farem aquesta mateixa, una Canyon, m'és igual, no es tracta tant, ja us dic que podíeu inventar, sinó de posar la imatge. Bé, la poso més petiteta, aquí, perfecte, veus que maca, una bona bici, i ara tinc que fer una taula, en aquest cas, producte, model, color i standard cost. Bé, me'n vaig, en aquest cas, a veure aquests paràmetres, producte, perfecte, aquí el tenim, ja tinc el producte, ara vaig afegir el model, ostres, m'espero, un segon del model, poso el color
i poso a l'estàndard cost. Estàndard cost, perquè ho tenim. Bé, desactivo l'opció aquesta que us he dit diverses vegades en pla automàtica, que no m'agrada. Vale. El model. No el tinc, el model. Bé, doncs si recordem, a la sessió 1 o 2, perdó, a la sessió 3 diria que és quan muntem el model, valga la redundància, també faig servir, dic exactament el mateix, vaig dir que no l'agaféssiu, no el volia en aquesta variable en el BI, i ara sí que la vull, no hi ha problema. Ens en tornem a anar al query, justament està fet expressament, ens en anem al query, ara se'ns obre amb una altra pantalla, a mi se m'està obrint la pantalla al costat, ara el portaré cap aquí, a veure, un segon de res, que se m'obri el query, m'espero un momentet, a veure, ara us ho mostraré en pantalla, aquí el tenim, se m'ha obert el query, me'n vaig a la taula de productes, i en aquest cas, en la transformació d'altres columnes suprimides, us vaig dir, no vull el model, m'espero, estic anant massa ràpid pel sistema, fins i tot, ara ho veurem aquí, i ara sí que el vull, doncs l'afegim, d'acord, no hi ha cap problema, hem afegit ara el model, està fet expressament perquè vull que tingueu molt clar que si alguna cosa no hem fet en el query i tornem, i a partir d'aquí ho descarreguem una altra al BI, ara sí que tinc la variable model, aquí la tenim, faig com he fet sempre, primer aplico i després tanco, no vull tindre problemes que se'n pengi, en aquest cas, a l'ordinador i menys a mitja sessió. Doncs vinga, ara un cop està fent la càrrega, perfecte, sembla que ens ho està agafant bé, perfecte, anem bé, hem carregat en aquest cas el model, espero, vinga, a veure, que carregui la taula, i un cop la tindré carregada, ja tindré la variable model en el meu model, a la taula de productes, en el BI, ara ho veurem, a veure si ens ho dona, perfecte, ha fet la càrrega, perfecte, ara sí que podem tancar, tanquem, perfecte, i ara fixeu-vos com ja tinc el model, i ara sí que puc fer el meu exercici. Estava fet expressament, que no m'agafa, ara, aquí, estava fet expressament, aquí ho tenim, ara el poso més petitet, ja tenim el producte, el model, el color, l'estàndard cost, vaig a mirar si d'aquí puc dir-li que m'agafi algunes propietats, i així m'estalviaré feina cap aquí, en principi sembla que m'he estalviat una mica de feina, vaig a posar un títol, doble clic, ara aquí poso productes, fantàstic, aquí ho tenim, i el que em quedaria és desactivar aquestes files alternes, per tant, en la configuració del valor predeterminat de l'estil li poso que cap. Bé, ara d'alguna manera m'ha desactivat, al posar-li cap m'ha desactivat el que havia fet, puc tornar a agafar aquest, tornar a copiar el format perquè m'ho agafi les columnes, a veure si me'ls agafa en color blau, si no, no, ara perquè aquest d'aquí no té cap, és com redundant, estic donant-li voltes, doncs ho farem de la següent manera, anem-li a dir que en aquest cas també podria anul·lar el color dels valors, dir-li, mira, escolta'm, no facis files alternes, i ho faig així, i ara tot és blanc, tot i que, si en aquest cas també hi ha la línia grisa, per tant ja ens serviria. Bé, ja ho tinc, perfecte, em queden 3, per acabar aquest primer exercici, ràpidament em queden 3 targetes, la del preu màxim, preu mínim i preu promig. Agafaré aquesta targeta que la tinc creada, Ctrl+C, Ctrl+V, me la porto cap aquí, les vaig a fer més petites, perquè en aquest cas me n'han de cabre 3, pel que he vist, i ostres, Déu-n'hi-do, per tant les he de fer més petites, vaig a canviar el tipus de lletra, en aquest cas a calibrí, a veure, calibrí cap aquí, calibrí a 10, a veure si ens hi cap millor, això està més petit, i el valor de la crida també el baixaré, calibrí a 20, si no, no m'hi cabrà. Faig més petit això, ara ho tinc bé, ara vaig a pujar això, he vist que aquí he fet servir alguna cosa, algun format una mica més gran del que, o la imatge o alguna cosa, no passaria res, també després és qüestió de jugar, jo ara que té que quedar clar com hem creat els objectes, Ctrl+C, Ctrl+V, Ctrl+V, ja en tinc 3, aquest el porto aquí baix de tot, aquest me'l poso més o menys aquí al mig, i ara selecciono aquest i aquest, i li dic, escolta'm, el format, anem a fer una cosa, vull que me'l facis una alineació amb distribuir verticalment, que tots quedin a la mateixa distància. Fantàstic, però clar, això no és el que ens demanaven, algú pot dir, home, David, et demanaven el preu màxim, preu mínim i el preu promig. Correcte, tanco coses, començo pel primer, em vinc cap aquí, el primer que farem en aquest és dir-li que hem de posar a l'estàndard cost, que el tenim aquí, per tant, estàndard cost, ara, perfecte, em fa recompte, jo vull la suma, el màxim, vull el màxim, aquí el tindrem, ara el canviarem, vinc cap aquí i li posem el mínim, en aquest cas també standard cost, fixeu-vos, i ara li dic que no vull el recompte, vull el mínim, i finalment
en aquest cas, aquí el que vull és el preu promig. Per tant, estàndard cost, i també farem no me l'ha agafat, aquí ho tenim, vale, botó a la dreta, i en aquest cas fent servir hem quedat al promig. Aquí el tenim. No, he agafat la mediana i m'han dit el promig, la mitjana, Aquí està, 906,83. Perfecte, vaig a canviar 4 noms, en aquest cas poso doble clic, preu màxim, ho posaré en català, preu màxim, en aquest cas aquí posarem el preu mínim, farem el mateix, doble clic, preu mínim, i aquí posarem preu promig, i em quedarà un únic detall per acabar amb aquest primer exercici. Aquí li posem preu promig, perfecte, i ara l'únic que tinc que fer és en aquest cas, sí, vaig agafar aquest cas i li vaig a dir que el que volem és que el format sigui del valor de la crida cap, automàtic cap, perquè em doni tot el valor, aquí ho tenim, aquí també li direm que cap, en aquest cas, i aquí també, tot i que no té sentit per si canviéssim les dades, li posem que cap. I ara el que faré serà dir-li que l'estàndard cost me'l posi directament en moneda. Llavors, al triar moneda, aquí tenim l'euro, aquest d'aquí, automàticament aquí sortirà l'euro, aquí sortirà l'euro, aquí sortirà l'euro i aquí sortirà l'euro. Anem a comprovar que ens apareixi l'euro, aquí ho tenim, tot arreu, tal com estava la imatge, en base a una imatge que ens han passat, per tant, més o menys ho donaríem com a l'exercici com realitzat. Sí? Aquí ho veiem, que una miqueta és el que ens demanaven en aquest cas, tot i que aquí podíem baixar una miqueta, està molt enganxat a la part superior, aquí, que respiri una mica. Bé, aquí tindríem el primer exercici, si us el mireu, si fa o no fa, sembla moltíssim el que ens demanaven, sí? Llavors, anem a intentar mirar-nos el segon exercici, en aquest cas sí que aquí faré algun copiar i pegar, perquè no té cap tipus de problemàtica, si detecto que no porto res de nou, simplement el copiaré, com és en aquest cas, el que posaré aquí serà exercici 1, anem a provar de fer l'exercici 2, en un segon, aquí, borro això, exercici 1. Bé, passem al següent, exercici 2, borro aquí, exercici 2. Bé, en aquest cas, insertar el logo, el que faré serà, me'n vaig a la pàgina anterior, agafo aquest logo d'aquí, el vaig a copiar, agafaré aquest objecte d'aquí, també el copiaré, ho faré ara amb el control, dos objectes separats, control C, vinc cap aquí, control V, aquí ho tenim i canvio aquí, a més de posar exercici 1, posarem exercici 2, ho podem fer directament, exercici 2 guió clients, aquí parlem de clients. Vale, què veig? Veig en aquest cas que tenim d'entrada, el més fàcil, clients per regió, aquí no li dono cap importància, faig un copiar i pegar directe, ho veurem, aquí ho tenim, on tenim, en aquest cas, en aquest objecte, és una matriu, no ens aporta res de nou, tenim la regió, la província i el client. Visualment algú podia dir, home, jo no sabia el client, David. Sí, podia saber que no era el client, però sabies que hi havia alguna més, perquè aquí tenim, en aquest cas, després de la regió i de la província, tenim un més, per tant sabem que hi ha alguna variable, el que no podia saber és quina, en aquest cas era el client. Llavors tenim el número i el tant per cent, fantàstic. Llavors tenim una taula de clients, en aquest cas, botó de dreta, vaig a canviar el títol perquè ho veiem en català, que si no queda bastant malament, ja que ho fem una miqueta bé. Clients per regió, per tant és clients, trec això, clients per regió, fantàstic. Vaig a fer, ara tinc en l'exercici, si us heu fixat, teniu una altra taula, no m'aporta res aquesta taula, simplement canviarem a clients el títol. És una taula de clients, no puc dir res perquè no ens aporta res, ho hem de saber fer tots. I el mateix tinc en províncies i poblacions, que tinc aquí dos taules més que tampoc no m'aporten gaire cosa, simplement aquí tinc les províncies i les poblacions dels clients. Aquí hem posat la província de la taula clients i aquí hem posat la població de la taula clients, per tant no ens està aportant, de moment fins aquí no ens aporta gran cosa. Tenim una targeta a diverses files, aquesta sí que la faré jo, aquesta targeta a diverses files, on teníem, la faig un copy-paste perquè és que és tan senzill que no m'aporta res, tampoc hi tenim, la targeta a diverses files on tenim la regió i el número de clients, en aquest cas estem comptant la PK, i llavors simplement hem aplicat un format, exactament amb el títol, seguint una miqueta tota la part que hem fet de format, no? Títol negre, columnes en color blau, etc. Què més tenim aquí? Una imatge,
Jo en aquest cas, no sé si la tinc per aquí, vaig a buscar-la, si no la tingués o no la trobo a insertar, que vull fer jo, insereix imatge, si no la tinc, posaré la mateixa de l'exercici 1, no vull perdre temps amb això, una cosa és el format de les imatges i l'altra seria veure trobar aquesta imatge en concret que vaig fer servir, si en tinc alguna per aquí, ràpidament, he vist que estava, no sé si estava per la T, a veure què trobem, en aquest cas per aquí, era una mica més amunt, pim-pam, no, on la teníem, he vist triatló, no, abans estava, mira, aquí en tinc una de molt semblant, no és ben bé aquesta, a veure, bueno, doncs agafarem aquesta, senyors, no m'ho vaig a complicar, agafo aquesta, i simplement no passa res, ja que l'exercici no està en la imatge en si, pujo una mica l'imatge, perquè aquí m'ha de cabre un altre objecte, l'allargo per aquí, i vaig a dir aquesta imatge, en aquest cas, el que seria el tipus, l'estil de la imatge, li posarem a veure en plena, si ens ho fa, no, plena en aquest cas, l'estirarem, en aquest cas quedarà bé, fantàstic, aquí ho tenim, ja m'agrada, vale. I ara teníem aquí un afinador, però en aquest cas que era un afinador respecte, l'estic mirant a les regions. Bé, doncs fàcilment, ràpidament, selecciono de la taula de clients, ara estem treballant amb clients, aquí ho tenim, selecciono la regió, me'l porto cap aquí, ara faré espai a l'objecte, aquí ho tenim, dono espai a l'objecte, i el que vaig a fer és aquest objecte, el vaig a crear com a afinador, aquí el tenim com a afinador, i amb un format, configuració d'afinador, també ho havíem vist a classe, de peça. I automàticament ja em surt directe, o sigui, no ens hem de preocupar gaire, aquí ho tenim, ens ha quedat perfecte, i ens queda el mapa. Ens queda el mapa per acabar aquest exercici. Llavors, aquí ens poden passar diverses coses. Pot ser que el Power BI no ens accepti el mapa, anem a veure-ho, i en aquest cas crec que ho tinc bé. Llavors agafarem el que és el mapa. En aquest cas, la bola del món, clico bola del món, em fa el mapa, i ara, en aquest cas, sí, el que li direm és que volem que la ubicació ens l'agafi per la població. En aquest cas aquí tenim la població, fem servir el paràmetre de població, que és el city, doncs aquí li direm que ens agafi city. En aquest cas, de la taula de clients, fixeu-vos ubicació city. Aquí em diu que actualitzi, vaig actualitzar, a veure què passa. En aquest cas això no he provat. Jo crec que l'actualització m'ho està enviant al mapa de Zure, ara ho veurem. Sí, està fent una actualització molt semblant, però fixeu-vos com ara jo me selecciono Beverly Hills i automàticament em va Beverly Hills, no cal donar-hi moltes voltes. Sí que és cert que té les seves mancances, si jo marco Córdoba, què està parlant, de Córdoba Espanya o Córdoba Argentina, per exemple. Llavors el tema dels mapes hem d'anar al tanto, hem de treballar una mica, però d'entrada fixeu-vos que ens ho agafa bastant fàcilment. Podria passar-vos que no acabés d'anar bé el tema dels mapes. Si no us acaba de funcionar el tema mapes, el que heu d'anar és a fitxer, opcions i configuració, i assegurar-vos que opcions teniu activats els mapes, ArcGIS i el mapa coroplètic. Ara ho veurem, a veure, que m'ho mostri en pantalla, un segon de no res. Aquí ho tenim, ara està en l'apartat de seguretat, aquí els teniu. Aquests dos check-ins d'aquí els heu de tindre actius, marcats. Si no ho estan, marqueu-los i automàticament us farà reiniciar el Power BI i us apareixerà el mapa. Bé, d'acord? Bé, senyors, ja tenim el segon exercici fet. Anem a l'últim, el tercer, el que ens plantejaven inicialment. Vinga, que anem bé. Aquest tercer exercici és el més complex que veurem en quant a una taula, a una matriu. Sí? Llavors tenim una matriu amb un afinador, amb mesos de l'any, 2 imatges. Bé, el primer que faré serà, vinga, us el mostro en pantalla perquè el tinguem tots al cap, si no feu una foto i us ho poseu en un mòbil. Aquí ho tenim, Tenim anualitats, tenim mesos, aquí dalt veig anys, i aquí el tanto amb aquest marco, amb això que estic veient a la part superior, que diu obtenció de detalls, files, columnes. Aquí hi ha una trampa, sí? No la podíeu saber, no passa res, ja per això corregim l'exercici, aquí alguna cosa passarà, això és nou, no havíem aplicat fins ara que tinguem més d'una variable, files i columnes en una matriu, però veurem quin avantatge ens aporta aquest tipus de matrius. El torno a portar cap a l'altra pantalla i el vaig a replicar. El faré tot des de zero. Sí? Llavors, en aquest cas què teníem? Teníem categories, començo des de zero, vaig tancant coses, si cas, tanco i torno a començar, tanquem, vinga. Dades, i què vull en aquest cas? Vull de productes la categoria, subcategoria. Doncs vinga, categoria, m'ho porto cap aquí, faig una mica més gran, vaig a dir-li directament que vull una matriu, automàticament ja m'agafa l'apartat de matrius,
Podem afegir, en aquest cas, la subcategoria, ho faig des d'aquí ara. Ja he comentat al llarg de les sessions que hi ha més d'una manera de fer les coses. Ho puc fer des d'un costat, des de l'altre, tot és el mateix. Ara feu el que us sigui més còmode. Això és l'important, que us vagi bé a vosaltres. Bé, seleccionem, doncs, de la taula de productes també la subcategoria. Aquí el tenim, subcategoria, ja tenim, en aquest cas, si clico a el que seria l'apartat de desplegament, aquí tindrien categories i subcategories, faig més gran. Llavors, si mireu l'exercici, a la part superior tenim les anualitats, per tant, del calendari, agafarem l'any i el posem com a columna, ja tenim l'any com a columna, i després fa referència al que veiem és el total de ventes, els salts amunt que tenim a la taula de ventes, aquí el tenim. Era fer servir, en aquest cas, el paràmetre salts amunt, que el tenim per aquí, faig una mica més gran, que ho veieu tots clar. Aquí el tenim, a veure on estàs, aquí et tinc, et poso com a valor, i aquí tenim els 109 milions que vèiem a la nostra imatge. Però també teníem el tant per cent, Llavors faig exactament el mateix, salts amunt, i li dic que vull aquest tant per cent, i li diré de moment com a tanto por ciento del total general. Per què sé que és tanto por ciento del total general? Perquè el 100% està a la diagonal. Si mireu la imatge, veureu que el 100% està a la diagonal. Si el 100% estigués a cada fila, m'estaria donant el tant per cent respecte de la fila. I si el tant per cent sumessin les columnes 100, m'està indicant que em dona el tant per cent respecte a les columnes. En aquest cas, com que està a la diagonal, és tanto por ciento del total general. Us animo a que ho proveu. Interessant. Total general, i ara canvio noms per fer una mica maco. Ho faré en català, import. I aquí, tant per cent. No he comentat, estic fent la resolució d'exercicis que teòricament ja heu practicat. Si no, podeu anar parant el vídeo, anar-ho fent mentre jo faig les explicacions. No ho deixeu pel final, sempre podeu tirar endavant o enrere, però important fer-los i haver-los fet abans de jo donar la solució, ja que és important fer-ho, abrallar-s'hi per aprendre. Ok, nois? Vinga. Desactivem aquí, posem tant per cent. Vale, ja m'agrada. Bé, no m'ho ha canviat. Fixeu, a vegades passa això, quan vols córrer molt, el sistema no t'ho canvia. Vaig a tornar-li a dir que no m'ha canviat aquest d'aquí. Aquest d'aquí no me l'ha canviat. Aquí està, tant per cent. Borro. Tant per cent. Vale. Clico fora. Vale, ja m'agrada. Ja anem per bon camí. Ara vaig a posar-m'ho bé. Perfecte. Ho faig una mica més gran. Genial, aquí ho tenim. I ara, el que sí que puc fer, que això sí que ho tinc bastant clar, és me'n puc anar a l'exercici 2, que teníem una matriu, aquesta mateixa, selecciono aquesta matriu, faig un copiar formato, me'n vaig cap a la matriu de la pàgina 2 i automàticament ja m'agafarà com a mínim els encapçalaments, les columnes, això ja ho tinc. La primera part la tenim feta, sí? Però ara, si ens mirem l'exercici, també veiem que els subtotals de bicicletes, roba, components, també estan en color blau. Anem a mirar si podem fer això. Seleccionem aquí, ens anem a la part de format i mirem si a subtotals de fila, aquí ho tenim, li podem dir que ho volem, aquí està, en color del text negre, però el color del fons en color blau. A veure, una mica no tan blau. A veure, un segon que paro, a veure... Bé, dispenseu, he parat un moment el vídeo. Llavors, estem que tinc les files que ja em surten de color blau, però també veig que a la meva imatge les etiquetes també. Mira, apliqueu a les etiquetes, aquí ho tenim. Apliquem les etiquetes, perfecte. Ja s'assembla molt a la nostra imatge. Faig una mica més petit, aquí arrosseguem una mica cap aquí, fantàstic, posarem un parell d'imatges, aquí tinc un parell de fotos que veig de 2 bicicletes, insertarem qualsevol imatge. Una imatge a vegades vesteix, simplement el que vulgueu, està pensat perquè l'alumne també vagi practicant. Llavors, en aquest cas, mira, posarem aquesta, obro aquesta bici, ja que estem aquí, aquesta és guapa, vale, me la poso cap aquí, que petiteta, quedi bé, fantàstic, aquí, vale, aquí la podem tenir, i ara aquí sota posarem una altra, insertar imatge, exactament com ho hem fet, podríeu haver agafat qualsevol de les imatges, m'és igual, aquí, mira, anem a variar i, per exemple, fem, no sé si per aquí tenia alguna cosa més de roba o així que he vist, mira, aquesta noia de Gòbit, vinga, agafem aquí sense fer referència a cap marca, ja ho he fet, però, vinga, posem-ho més petit, aquí ho tenim, i posem aquesta imatge aquí sota. Aquí ho tenim, cap aquí i cap aquí. Vale. Molt bé, ja tenim això fet. En aquest cas hem de baixar una mica el que seria el nostre objecte, ja que a dalt hem de posar un títol, hi ha d'haver el logo, ho baixem una miqueta, fantàstic, aprofito el que he fet a l'exercici 2, seleccionem aquí i seleccionem aquí, amb el control també selecciono aquí, faig un control C, me'n vaig a la meva pàgina, faig un control V, m'ho enganxarà al mateix lloc i això és ventes.
Doncs vinga, fem-ho així, ventes. Fantàstic. Ja quasi ho tenim. A veure, ens posem aquí no ens surt encara això d'obtenir detalls, però vaig a provar de fer el següent. Mireu, vaig a crear un afinador, en aquest cas mitjançant l'any, tal com hem vist, me'l porto cap aquí, en aquest cas, aquí ho tenim l'afinador, el que vaig a fer és aprofitar un que tenim fet aquí, de format. Fixeu-vos com intento aprofitar el que ja tinc, no? Aquest d'aquí ja em va bé, per tant faig un copiar formato, inici copiar format i me'l porto cap aquí i me l'enganxo aquí. I aquí tindrem, vale, en aquest cas no ens ha acabat de posar bé, ens haurà copiat el format, però no m'ha copiat perquè al ser l'objecte, haig de dir-li que és un afinador, en aquest cas, aquí ho tenim, fantàstic, però ara no me l'ha copiat encara, bueno, em tocarà un remei que llista de presentació vertical, fantàstic, aquí ho tenim, i ara fixeu-vos què vaig a fer, ara sí que puc aprofitar i dir-li, escolta, mira, aquest objecte, a part de tenir, anem a veure, vaig tancant coses perquè ho tinguem clar, tinc l'objecte seleccionat, me'n vaig a compilació, a part de tenir el mes, vull que també posis la descripció del mes, el nom del mes. A veure, mira, ara tinc 2018, gener, febrer, març, mira, fantàstic, Podríem posar això si volguéssim en català, sí, en vez d'enero, febrero, anem a posar-ho en català, si anéssim al query, podríem posar en català, Ho fem ràpidament, vinga, anem a provar-ho. Me'n vaig, en aquest cas, a transformar les dades, al query, a veure, així ho fem ràpidament i així ho deixem ben posat tot. Aquí ho tenim, fantàstic, me'n vaig a la taula calendari, la tenim en aquest cas aquí tenim el calendari, i en algun lloc nom del mes insertat, aquí el tenim, en aquest cas li direm, clicant en la configuració, que volem que aquesta variable no estigui per defecte, sinó que ens surti en català. Per tant, si busquem per aquí el català, ABC, català, per aquí tenim català. D'acord? Automàticament, aquí ho tindrem, ens ho posarà en català, a veure, no me l'ha posat juliol, ara sí, guardem, fixeu-vos que això ho fem des del query, apliquem, recordeu que ja us ho deia, jo soc dels docents que m'agrada molt treballar-me al query, sí? I quan baixo Power BI ho tinc bastant treballat, tot i que quan veiem DAX hi ha coses que podríem fer directament amb DAX o treballar-les fent columnes calculades o amb altres opcions que tenim. Ni millors ni pitjors, són opcions que teniu a l'hora de treballar-ho. Bé, a veure si ara ja m'ho ha agafat, li dono a tancar, vale, aquí ho tenim i automàticament, que bo que és el Power BI, gener, febrer, març, ja ho tenim en català. Bé, fantàstic, aquí ho tenim, la lletra no m'acaba de convèncer, la vull una mica més petita, la veig molt gran respecte a la que tinc aquí, per tant vaig a dir-li directament que el que seria dels valors, aquí ho tenim, calibrí, en calibrí, i en aquest cas baixarem a 10. Vale, fantàstic, aquí ho tenim, vale. Bé, ja la cosa ja va agafant forma. Fixeu-vos que jo li puc dir al sistema, escolta'm, mostra'm l'any 2019, i automàticament em filtra per l'any 2019. Genial. Si jo li dic, mostra'm de l'any 2019, desactivo, i li dic, mostra'm el gener i el febrer. Mira, i el març, i ara vull gener, febrer, març, amb el control. També m'ho dona, però m'agradaria veure gener, febrer i març, per separat. Anem a intentar fer el següent. Mira què us dic, desactivo, vaig a seleccionar el meu objecte i li dic, escolta, mira, posa'm a dins del nostre objecte, volem la descripció del mes, el nom del mes, a columnes. I ara aquí ens apareix obtenció de detalls, files columnes. Què vol dir això? Fixeu-vos, això és molt potent. Jo li dic ara, anem a les columnes. Ara, sí, estem a les columnes. Fes-me un desplegament de les columnes. Mireu, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre i l'any. I ara jo li puc dir, de l'any 2019, selecciona'm, no vull tot, vull el gener, el febrer i el març. Ja tinc l'any 2019, gener, febrer i març. Fixeu-vos que ara no únicament tinc anualitats, sinó també mensualitats. Jo podria fer tranquil·lament, doncs mostra'm l'any 2019, i ara tinc l'any 2019 segmentat per mensualitats. Sí? Torno a dir-li que les columnes les desplegui, sí? En aquest cas li diem que les columnes les desplegui, un segon, bé, dispenseu, ja està. Per tant, ja ho tenim, dels anys, amb els mesos, i ara podem fer, pugem detall, diem treballar les columnes, torno a seleccionar l'objecte, en aquest cas, que no l'està agafant, a columnes, i podem tornar-les a pujar, automàticament veiem únicament els anys. Bé, doncs, senyors, amb això, directament vaig a seleccionar l'any, ja tenim el tercer exercici fet, ja tenim els 3 exercicis que ens demanaven, sí, els hem anat fent un per un, alguns copiar i pegar, d'altres els hem fet des de zero, o sigui, l'important és que ara s'hagin entès, per tant aquí posarem exercici, fem-ho bé, exercici 3. Bé,
punyeta, que malament que ho estic fent, no? Exercici 3. Bé, senyors, ja ho tenim. Amb això hem fet els 3 exercicis, sí? I anem a començar, encara em queden 20 minutets, i crec que puc explicar els gràfics, tot i que no es podem fer, i ens queda corregir un exercici que corregiré a la següent sessió, el dels events. Aprofitarem que explicaré els gràfics i ja ho farem tot de cop. I a part que és un exercici que també toca model, per tant ens anirà bé per repassar una de les sessions anteriors en la qual explicàvem model, i ens servirà per repassar visualitzacions i gràfics, una mica tot. Bé, a l'hora de parlar de gràfics, a veure, senyors, mireu, podríem estar una hora parlant de gràfics, directament, i 2, i 3, i podríem fer teoritzar sobre la tipologia dels gràfics, dades quantitatives, dades qualitatives, quan fem servir un gràfic de barres, quan un gràfic lineal, quan fem servir un boxplot, quan fem servir un gràfic de dispersió, un salt d'aigua, pot haver-hi gràfics que estigui anomenant que no ens sonin de res, no passa res, sí? Són representacions gràfiques, però el que es tracta és de ser pràctics. Jo tenia un professor que ens deia, un gràfic mai és la solució d'un problema, però ajuda a entendre el problema. Doncs una miqueta el que heu de pensar és que un gràfic en Power BI ens ha d'ajudar a entendre les dades. Si, quan presentem un gràfic, ens pregunten exactament què està representant aquí, agafeu aquest gràfic i enceu-lo. Malo. Per què? Perquè alguna cosa està fallant. Pensem per un moment per què antigament, quan hi havia sobretot el paper, els diaris en paper, la majoria de gràfics, si us en recordeu, eren quasi tots, o eren columnes, o eren barres, o eren gràfics circulars. Per què? Bé, doncs molt senzill. Perquè si havien d'arribar a la majoria de la població, aquests gràfics, el 90% de la població, segurament el 95%, l'entendria. En canvi, si ens posen un boxplot, un gràfic de dispersió, un gràfic radial, doncs no tothom potser entendrà aquests gràfics. Per tant, què us vull dir amb això? Que les representacions gràfiques que porteu a terme en el Power BI s'han d'adequar al col·lectiu al qual va dirigit el Power BI. Si estem parlant de gent que són analistes experts i que treballen amb diversos tipus de dades, doncs segurament entendran el boxplot i entendran gràfics de dispersió. Si estem parlant amb tècnics que són experts en materials, doncs possiblement aquests gràfics no els hauran tractat i són més a compte fer un gràfic de barres o un gràfic lineal. Jo el que recomano, vaig a trobar una definició a internet, ja us la posaré en pantalla, si em permeteu molt ràpidament, mireu, agafo aquest objecte, faig un Ctrl+C, em vinc cap aquí, faig un Ctrl+V i vaig a copiar la definició que vaig trobar per internet i us la llegiré. No és meva, em va encantar, la vaig trobar per internet i jo crec que d'alguna manera és una definició, vaig a fer més gran la pantalla, que ho veieu, és una definició que per mi reuneix allò que jo entenc com a gràfic. Diu, i és molt senzill, és una línia. Diu, el Power BI disposa de gran varietat de gràfics i opcions de configuració. Correcte, tenim moltes tipologies i algunes ens agraden més, algunes ens agraden menys, algunes les farem servir. Jo, per exemple, un gràfic de cintes no m'agrada, no el faig servir, i en canvi, un gràfic, en aquest cas, un lineal, el faig servir moltíssim. Gustos, colores. I ens diu, el tipus de gràfic a utilitzar i la seva configuració respon a qüestions funcionals, culturals i estètiques en funció dels destinataris de l'informe. Efectivament, m'encaixa com anell al dit. Us està dient en el fons, feu el gràfic que vulgueu, mentre el que estigui representat, els usuaris que tenen que visualitzar en el BI ho entenguin i, a part d'això, també estèticament quedi bé en el BI. Quan dic estèticament quedi bé en el BI, el que vull dir és que a vegades es construeixen BIs i, per exemple, en el nostre cas tenim 4 categories i podria fer un gràfic tranquil·lament circular de les 4 categories. Però, senyors, si tinc 25.000 categories, no fer un gràfic circular que es veu una ratlleta de cada color i ja no entén res ningú gràfic. No sabés de res aquest gràfic. A vegades els dissenyadors creen objectes que no són conscients del tipus de variable que hi haurà en aquell gràfic o la magnitud de la variable i veus alguns gràfics que dius però això, quina informació m'està donant? No en sabés de res, està ocupant un espai a la meva pàgina i no m'està donant cap informació. Per tant, alerta amb això. Doncs, una miqueta responent a aquesta definició, és el que us deia, podeu fer el gràfic que vulgueu, però que tingui sentit. I aquí us he posat una miqueta els tipus de gràfics classificats per tipologies, entre cometes, sense voler aquí entrar fent servir aquest quan fem això, fent servir aquest quan fem l'altre, no, el que vulgueu, però que tingui sentit. I aquí ens diu, poden ser interessants, i fixeu-vos que la targeta, el KPI no l'hem vist encara, el veurem ara a continuació, la targeta l'entenc com a gràfic de valor únic.
per mi pertany a l'apartat de dades. Però ja us vaig dir que el Power BI no diferencia amb objectes de dades i objectes gràfics. Simplement per ell tots són objectes, visualitzacions, sí? I en aquest cas considera com a valor únic targeta el KPI. Classificació són ordre de dades, gràfic de barres, columnes apilades, agrupades, per veure una correlació, un gràfic de dispersió, per veure fluxos, gràfics de cascada i d'embuts, per comparar barres, columnes, cintes, progressos de línia al temps per a la gràfic de línia, d'àrees, de gràfics de cascada, combinats, etc. Part del tot, el circular, l'anell, el 3map, etc. I després de dades geogràfiques tenim els mapes, el mapa coloplèdic, mapa de formes. Bé, insisteixo, jo em quedo amb la definició. El tipus de gràfic a utilitzar va respondre a funcions funcionals, culturals i estètiques. Feu servir aquell que veieu més clar i que més us agradi. I depèn de l'espai que tingueu. Si tinc poc espai, un lineal o un d'àrees en funció de les dades em pot anar molt bé. Potser m'interessa més una en columnes. O sigui, tot depèn del que vulgueu fer vosaltres. En funció del que vulgueu, feu servir un gràfic o un altre. Anem a veure alguns exemples. Vaig intentar, amb aquesta estoneta que em queda, vull fer alguns exemples de gràfics. Mireu, començaré pel gràfic més senzill, que seria el de columnes. I anem a representar, per exemple, en aquest cas farem un que ens doni, per exemple, el total de ventes per categoria. Total de ventes per categoria. Tinc 4 categories, és un gràfic fàcil de realitzar. Doncs vinga, anem a provar de fer, en aquest cas, aquest gràfic. Tinc diverses maneres de fer-ho. Una és, a partir d'una taula, ho converteixo en gràfic. Sí? És una opció que faré servir. Mireu, una primera opció, vinc cap aquí i dic, jo què vull? Ventes per categoria. Categoria, aquí ho tenim, vale? I ara agafo les ventes, els salts amunt, en aquest cas ho faré des d'aquí, afegint dades de la taula de ventes al salts amunt, perquè el tindrem, ara, no el veig ara, aquí el tinc, vinga. Ja tinc aquí els 109 milions, efectivament, que hem de tenir, sempre estem en el mateix. Sé que està bé perquè la suma són els 109 milions, i aquí tinc les ventes per categoria. Fixeu-vos què puc fer ara. Escolta, passa'm això gràfic. Clico gràfic i automàticament aquí tinc ventes per categoria. Aquí ho tinc. Algú pot dir, home, però és una mica cutre aquest gràfic. Efectivament, anem a canviar algunes coses. D'entrada, per exemple, el títol. Ara ja és un tema de format, per això ja vaig directament al format. Diem, perquè el gràfic és aquest. Ara diem, mira, el títol, posa'm, per exemple, el text fora això, anem a posar total ventes per categoria. Ventes per categoria. Categoria. Vale, fantàstic, ja tinc ventes per categoria. Però això no m'agrada tan gran, ho vull a calibri, en aquest cas una mica més petit, anem a posar a 10 i aniria a posar que el text estigui en color blanc, una mica per seguir un altre format, podríem fer, i color negre. Vinga, ho farem amb aquests formats que els tinc creats així. Ara, en aquest cas, si miro, aquí què més tenim? L'eix de les X, ja sé que són categories, l'eix de les X, podem entendre que són ventes, si volem, ventes per categoria. Per tant, comencem, l'eix de les X, recordem, a l'eix horitzontal, desactivo, en aquest cas, el que vull desactivar és el títol. Aquí el tenim desactivat, i de l'eix de les X vaig a fer el mateix, eix de les X, a l'eix vertical, vaig a desactivar títol, el tinc per aquí, perfecte. Ara vaig a mirar-me a l'eix de les X, anem per l'eix de les X, què no m'agrada l'eix de les X? Com queda la lletra? Vaig a canviar-la a DIN. Per què faig servir la DIN? Perquè és una lletra molt petita i molt clara, justament per això, i em queda genial. Llavors, en aquest cas, li posem el color negre, i anem-li dir, a més, que volem valors. Per tant, faré servir etiqueta de dades. Aquí tinc els valors. Passa que no m'agrada aquest format dels valors. Li direm que els valors els volem, en aquest cas, a veure, li direm que ens ho posi sense cap tipus d'abreviació, tot el valor. Ara ho arreglarem. El que sí que li direm és que ens ho posi, en aquest cas, en color negre, i li posarem un fons, sí, ja m'agrada, ja ho veureu, amb una transparència, ja m'agrada. I algú pot dir, home, David, però això és supercutre. És correcte, anem-li a dir que ens ho posin 2 decimals. Per tant, seleccionem salts amunt i diem, escolta'm, posa'm un, en aquest cas, amb 2 decimals. Li poso el punt, ara ja m'agrada més, i automàticament me posa 2 decimals. Vaig a fer una mica més gran si cap, perfecte. Podríem fer la lletra una mica més petita, perquè es veu molt gran, en aquest cas, per tant, tirem cap amunt, aquí ho tenim, estem en valors, valors, correcte, anem-li a posar que també ens ho posi, en aquest cas, amb DIN, farà una mica més petit, ara ja es veu, m'agrada més, i aquí, si voleu, podem posar abreviació o no, en aquest cas ho deixaré per no veure els 100 milions, ja veig aquí els 94 milions, tot i que no en caldria, sinó perquè ja ho veig en els valors, també no quedaria malament, gustos colores, aquí ja ho deixo a la vostra elecció. I el que sí que faré, ja que tinc 4 categories, vaig fer una cosa, mireu, a les columnes vaig a dir-li que
En aquest cas, tot no, vaig a dir-li que bicicleta ja em va ben blau, li direm que components ens ho posi en un altre color, doncs mira, en color he agafat un rosat o així, li vaig a dir que roba m'ho posi en un color groguenc, aquí ho tenim, i els accessoris en un color verd, m'és igual, no tinc el verd, sí que el tinc amb les colores, i li podem dir que ens ho posi en un color verd, aquí ho tenim. Bé, ja tinc el meu gràfic, sí, ja està. Si jo ara volgués canviar la tipologia del meu gràfic, fixeu-vos lo fàcil que ho fem, Lo fàcil que ho fem. Selecciono aquest gràfic, Ctrl+C, Ctrl+V, i vaig a dir, escolta, amb aquest mateix gràfic, me'l poso aquí al costat, ara vull que me'l posis en un format horitzontal. Aquí ja tinc el mateix gràfic, ventes per categoria, amb un format horitzontal. I, per exemple, el que també podíem fer és dir, escolta, mira, doncs ara fes-me'l, en aquest cas, aquest mateix, Ctrl+C, Ctrl+V, el anem a posar. En aquest cas el porto cap aquí, que quedi maco, i vaig a fer un gràfic, en aquest cas, circular. Farem servir aquest d'aquí. Gràfic circular. En el cas del gràfic circular no m'agrada la llegenda, però algú dirà, home, David, però si et carregues la llegenda, com sabràs que és cada cosa? Sí, perquè l'etiqueta de dades li vaig a dir que no únicament vull el valor, sinó que vull totes les etiquetes. En aquest cas, aquí ho tenim, Aquí tinc, en aquest cas, que ho veiem bé, aquí tinc el valor, la categoria i el tant per cent que ocupa. Sí? Fixeu-vos també que en aquest cas, quan estem en un BI, aquí he fet una mica de res, vaig a posar-m'ho bé, que ho vegi a tope, aquí ho tenim, quan estic en un BI, quan jo clico en l'objecte, el mode d'enfocament, se'n fa automàticament gros. Sí? Hi ha vegades que tenim tendència a voler visualitzar-ho tot, i no sempre ha de ser així, No sempre ha de ser així. Bé, aquest ja m'agrada, aquest ja m'agrada, els podríem fer més grans, podríem fer part del tot, ja no m'hi cap, el podria posar aquí dalt, però bueno, amb aquests ja en tinc prou. Sí? O sigui, fixeu-vos que selecciono els tres gràfics, ara podríem jugar, els porto una mica més cada avall, anem a posar-los bé, i li puc dir, escolta, amb aquests tres gràfics, fes-me una alineació, alinea'm-los de manera horitzontal, ben posadets. Bé, doncs ja hem creat tres gràfics, anem-li dir això, gràfics 1, vinga, gràfics 1, i ara us mostraré algun altre gràfic. En aquest cas jo ja els tinc creats i els vull comentar ara ràpidament. Mira, comentarem aquest, per exemple. Mireu, vaig a fer un objecte, faig exactament el mateix, aquí Ctrl+C, ara he fet un Ctrl+V, suprimir, selecciono aquest objecte, faig un Ctrl+C, vinc cap aquí, apliquem un Ctrl+V, perfecte, i ara faré aquí, què faré? Doncs mireu, agafaré, ara aquí vaig directament, copio directament objectes, un afinador de selecció única no em funciona. Ostres, això passa a vegades. Quan copiem d'un BI a un altre, ens podem trobar que no acabi de funcionar. Bé, és qüestió de mirar per què no funciona, Vinc aquí i dius, és que aquí tinc sostenido any, i en el meu cas la variable es diu any. Bé, cap problema. Poso any i desactivo i ja tinc automàticament corregeix l'objecte, m'ha de funcionar. Aquí ja tinc aquí anualitats. Fantàstic. I ara, fixeu-vos, vaig agafar i us mostraré un gràfic, Ctrl+C, Ctrl+V, si em funciona automàticament, aquí el tenim. Mireu, aquest gràfic el que mostra és, per mesos, les diferents ventes, ho podem veure aquí, fixeu-vos, nom del mes a la part de l'eix, suma de ventes, de sales amount, a l'eix de les is, en l'eix vertical. Per tant, m'està mostrant, en aquest cas, per anualitat, les ventes. Teniu aquest i, si em permeteu, fixeu-vos què haig de fer. Ctrl+C, Ctrl+V, el poso baix de tot, aquest el pujaré si cas, gràfic de columnes, aquest el baixarem, perquè vull 3, però aquest el baixaré, però aquest li vaig a dir que el vull, en aquest cas vull que sigui un gràfic de lineal, aquest, i aquest m'agrada molt, aquest gràfic el baixo fins que puc, aquí, aquest m'agrada molt a mi, jo aquest el faig servir molt a nivell de veure l'evolució dels costos, de despeses, personalment el trobo que és un gràfic que ocupa poc, i és molt clar, tothom l'entén, com va augmentant la despesa o com va augmentant el que sigui, sí? Llavors tenim aquest, agafo aquest mateix, també vaig a fer el mateix, Ctrl+C, Ctrl+V, i ara el posaré, en aquest cas, me'l poso aquí dalt, aquest el posarem aquí de maco, i aquest d'aquí li vaig a dir que el volem en aquest cas en vàries, també molt interessant. O sigui, fixeu-vos que aquest gràfic i aquest, sí? Aquest és, depèn del disseny, doncs m'agradarà que sigui el d'àrees, depèn del disseny, m'agradarà que sigui més el de lineal, i fixeu-vos que el gràfic, quan em poso sobre, m'apareix el mes i un valor, això s'anomena indicador, sí? Ja ho veurem com ho podem desactivar o no, en aquest cas, i fixeu-vos també que quan jo selecciono a l'agost, automàticament tot s'enfiltra. Ara, d'alguna manera ens hem de preguntar, escolta'm, i això ha de ser sempre així? Podem desactivar la interacció entre els objectes? La resposta és que sí, que podem desactivar aquesta interacció. Ho veurem a la següent sessió.
Què ens queda per veure de gràfics? Vull veure algun més de gràfics, sí? He anat bastant ràpid. El que vull explicar, sobretot, són dos gràfics que són diferents dels que estarem acostumats. M'agradaria explicar el gràfic de salt d'aigua, sí, un gràfic que és el de salt d'aigua, que el trobo molt interessant, i el gràfic d'embut. Són els dos gràfics que sí que explicaré a la propera sessió. A la propera sessió explicaré el gràfic que aprofitarem i el de salt d'aigua el veurem quan expliquem la resolució de l'exercici dels events. La següent sessió explicarem també, parlarem dels filtres, parlarem de marcadors i parlarem de la interacció entre els objectes. I l'intenció és acabar amb aquest, diguem, segon bloc de visualitzacions i d'objectes per començar a jugar en el proper amb el que seria els objectes en si. Senyors, ho deixem aquí, ens veiem a la propera sessió. Fins ara!